vents. Jo vull passar per les Lloses. Ah, vale. Sí, però és que em sembla que hi ha un moment que tots estan al ritu d'un any. Bueno, això De casualitat. I a més eren molt amics. I teniu casa aquí? Sí, Avià. Avià, sí, Avià. Allà mateix, aquest. No hi... Bueno, però primer les van obligar a no tirar els purins, a depurar els purins, i les que hi ha... Estaves al peu, sortia tota la negra dels pots. I una pudor, ja no vam venir. Queda una, però tenen de pudor. Això d'aquí es va esllavissar l'any passat. Totes aquestes pedres són de la muntanya que va caure. I de fet... Aquí ja estaven quines menys que estem. Ja el posem, no massa ja quedava poc, que sobre euros ja estava...
mar, no? Sí, clar, en el reserva quan creues la carretera... Quello que està indicat, sí. I l'orquestra de quin creia? Ah, hi havia un orquestra que posava molt de... Orquestra Margarita. Bueno, ja... Jo l'he vist escrit Margansol i Merdansol. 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 Ens agrada més... Sí, sí, molt maco, molt maco. I a més, ara que baixa tanta aigua, baixa molt ara tot baixa igual i que lleu Com vostè
Els dos germans! És maco, Sembla impossible que hagi pogut fer tot això aquest arbre. M'han preguntat quants anys tenia, que feien 72. Dic una mica més. Pues quasi 10 més. Per això vaig dir, vols venir? Sí, allà, el que passa que aquí, a veure, per dalt. Podem apropar-nos una mica? Sí, però una... La foto ja... Diria que no, pot ser. Bueno, amb aquesta càmera potser sí, però aquesta sí. Després baixarem.
No, i és un poble que ni tan conec. La portería cerrada de madera. Santa la mare de sus hermanas. Salvaven els pares però veia a casa Bueno, i tot així, clar, ara és cap de setmana, però aquí a la font aquesta de les unions de setmana no trobo. Ya la tengo, está aquí. Ya la tengo, está aquí. Que fa pasturatge, César. Jo crec que ara no en tenen ja de cap. Ja no. Compren la llet. No, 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 potser, no, fa molts anys no. Crec que són Sí, ja tot, potser. la baixa. Ya estás pensando. Ara sí que he explicat que els pares. Deixaré el croissant per allà, si no ocuparem molt de lloc. No, l'artesà i jo. Clar, perquè així sortim tots.